Hola, nenes i nens! Espero que estigueu molt bé en aquests dies de confinament. Avui us presento una activitat de plàstica, perquè feu a casa si us ve de gust. Sabeu què farem? Farem un drac de Sant Jordi, perquè, clar, Sant Jordi ja és aquí. Llavors, què necessitem? Segur que teniu una capsa de pizza que us heu menjat aquests dies per casa. I si no teniu una capsa de pizza, necessiteu un tros de cartró, no passa res. Un tros de cartró. Necessitem un full en blanc. També necessitarem un envàs de color vermell, que no té per què ser patates, però jo he anat a la paperera dels envasos i he trobat una bossa de patates de color vermell. Necessitem una cosa que es pugui retallar de color vermell. Sí? Després necessitarem Blu Tack, que el Blu Tack és com un xiclet. Serveix per enganxar superfícies. Veieu? Podem fer una boleta. Després us ho explico bé. Què més necessitem? Un macarró, però no us el mengeu, que el farem servir. Retoladors de colors o llapisos, aquarel·les, el que vulgueu que pinti de colors. I una mica de celo i les tisores. Recordeu que aquesta activitat l'heu de fer amb una persona adulta que us pugui ajudar, perquè hi ha alguns passos que costen de fer. Jo ja he obert la meva pizza i tinc preparat el meu tros de cartró. Un cop tenim el cartró obert, necessitarem dibuixar la part del drac. Com ho farem? Traçarem una línia fins aquí, més o menys, i aquí hi dibuixarem les dents del drac, ferotge. I aquesta part d'aquí i aquesta seran les parts laterals. Tornem a fer el mateix perquè necessitem dues parts iguals. I aquí baix hi torno a fer unes dents. El drac ferotge, que té molta gana. I ara, un cop tenim això, el que hem de fer és retallar. Queda així, més o menys. Recordeu que si no sabeu retallar o us costa, podeu demanar ajuda, d'acord? I vigileu molt de no tallar-vos els ditets. Ho retallem. Ja ho tenim retallat. Això és un drac? No sé. Voleu veure com es mossega? Tot seguit el que haureu de fer és pintar el vostre drac. Llavors, a mi el drac m'agrada de color verd, perquè els dracs són verds. Però si el voleu fer d'un altre color, és el vostre drac. Ja hem pintat el nostre drac de color verd o del color que hàgiu triat. Tinc un ajudant, que és el meu bebè, l'Arnau, que també té moltes ganes de fer aquest drac. Penso que l'heu sentit una mica. Bé, ara el que hem de fer és preparar un ull, perquè els dracs tenen dos ulls, com nosaltres, però com que ens està mirant de costat, només es veu un ull. Com ho farem? Agafarem un full en blanc i pintarem una rodona, mateix així. I li dibuixarem els ulls de drac, que s'assemblen una mica als ulls dels gats, ho sabíeu, això? Mireu, jo li he fet una mica l'ull de punta. A veure si ho veieu bé. Així sembla més de drac. Ara el que heu de fer és retallar l'ull al voltant. Ara ja tenim el nostre ull preparat. L'haureu de posar en el tros que quedi per davant. Si tenim aquest carteró a davant, hi ficarem l'ull aquí. Com l'enganxarem? Busquem una alçada que quedi ben bonic, el girem i amb un tros de celo l'enganxem. De tal manera que quedarà així.
Ara hem vist que ens queda una mica desenganxat d'aquí. Llavors el que farem serà enganxar un tros de celo, una mica plegadet, aquí dintre, perquè no es vegi. I, si us va més bé i en teniu, el podeu enganxar amb una mica de cola, en comptes de celo. Ara és molt important que el pas que fareu el feu amb ajuda d'una persona que sigui gran. Necessitarem unes tisores per fer un forat aquí, més o menys. A veure si es veu, un forat a aquesta alçada. Llavors el que farem serà intentar-lo perforar, que no se'ns mogui. Aquest a poquet. Sobretot no ho feu vosaltres, això, Demaneu ajuda. I a dins d'aquest forat sabeu què hi va? Un macarró. Posem el macarró aquí al mig. De tal manera que ens servirà perquè el drac s'obri i es tanqui. A vegades el macarró o el forat pot ser que us quedi més gran o més petit. Llavors, en aquest cas, podem fer servir una mica de glutac per fer de tot, Fem dos boletes o dos xurros petits i els emboliquem al voltant. Un aquí i un aquí. Si no teniu glutac, podeu ficar-hi plastilina, per exemple, i us quedarà així. Un drac ferotge per la boca treu foc, treu foc. Oh! El nostre drac no treu foc encara. Voleu que tregui foc? Sí, jo també. Mireu què tinc aquí. Recordeu la bossa de patates? O l'envàs que tingueu de color vermell? Simplement el que heu de fer, amb ajuda també, és retallar unes tires perquè tregui foc per la seva boca. Unes tires. Ara ja estem acabant el nostre drac ferotge i el que farem serà fer-li el foc que li surt per la boca. Com ho farem? Ajuntarem totes les peces de color vermell que hem format abans i les col·locarem aquí. De tal manera que hi ficarem una mica de celo a la part de darrere. Una mica així, que quedi reforçat. Una mica així. I és així com hem acabat el nostre superdrac. Espero que us hagi agradat molt, que passeu una bona diada de Sant Jordi i que tingueu un conte de Sant Jordi també. L'Arnau us diu adéu i jo també. Un petó. Sant Jordi no tenia cap soldat. Sant Jordi no tenia cap soldat. Oh! Que bé el drac! Que bé!